com vulgueu. Val, la setmana passada vam fer l'essència de Nadal, que era una recepta de Cobo Fermentari. És una recepta que es fa ara en aquesta època perquè, bé, les taronges, les pomes i les espècies que porta doncs, fan molt de festa de Nadal. Llavors, l'ideal és fermentar-ho durant unes 3 setmanes. Això porta una setmana. Encara li falta una setmaneta ben bé per poder començar a tenir els gustos més homogeneïtzats, però com que segurament hi ha algú que ja m'està dient que l'està fent, doncs perquè com que ja avui deixo de fer els directes fins després de festes, després de Reis ens tornarem a connectar una altra vegada. I llavors, en aquests dies de festes, doncs perquè ho pugueu fer i ho pugueu gaudir en família. Val? Llavors us presentaré una sèrie de diferents receptes, tant calentes com fredes i per menjar, en què jo he adaptat aquest fermentat. I res, si us agraden, doncs, i la feu, me dieu com us ha anat i si us ha agradat. I qualsevol dubte doncs ja m'aneu preguntant. Val? Molt bé. Comencem per una beguda calenta. Utilitzo aquest got perquè així el veureu. Val? He fet un vi calent. Aquest vi és un vi de saüc i mores que vaig fer a l'estiu i llavors l'he escalfat fins que començava a bombollejar. L'aroma ja d'aquest vi es pot fer amb un altre vi, també negre, el que vulgueu, el que tingueu a casa. I el que faríem per cada got, uns 200 mil·lilitres, hi posaríem una cullerada d'aquest suc, d'aquest xarop fermentat, i si voleu alguna fruita per donar-li algun gustet així més especial, doncs mira, agafem uns trossets de poma i podem agafar també uns trossets de taronja o de mandarina. Val? I amb això ben remenat tenim una begudeta calenta, ara molt... No sé, a mi m'agrada molt el vi calent perquè fa molt de mercats de Nadal. És veritat que es pren molt als mercats, però un gotet així calentó li dona aquests gustets. Encara li falta una mica més de maceració, però perquè veieu com es faria la preparació. Val? No fa falta que ho deixeu bullint, senzillament és barrejar això que ja té tots els gustos d'espècies i fruites i tenir una beguda calenteta al moment. També es pot fer en infusions. Podeu fer un té o un té vermell, que li quedaria molt bé també. Això ja vosaltres, el gust que vulgueu. També es pot fer amb una beguda freda. Jo tinc aquí un kefir d'aigua, que li he ficat uns gels perquè li doni aquest color així. També es pot posar magrana. I llavors el procediment seria el mateix. Posem en una copa. Ja ho dic, ho he fet amb aquests gots perquè així es vegi bé com queda. I aquí agafo una altra cullera i faríem el mateix. Hi posaríem el suc i les fruites d'aquest fermentat, que la veritat és que és una llàstima, si el poguéssiu olorar veuríeu que és una passada. Fa una oloreta més bona. Llavors això ho deixaré seguint fermentant, però veieu, és una altra manera de prendre això en fred, diferent, però més aromatitzat també. Remenem una mica. I no sé, fa més de festa, ho posem en una copa ben bonica i mira, com a aperitiu abans de començar a menjar. Que bo. Està molt bo. Tant una cosa com l'altra. Són totalment diferents. Els gustos també no tenen res a veure, però teniu l'essència d'aquest fermentat
així doncs, una miqueta, que se surt una miqueta del que estem acostumats habitualment. Després també el que he fet és un pa de pessic. Aquest és un pa de pessic que tenia excés de iogurt. He fet un pa de pessic de iogurt i li he posat les fruites de l'anterior que m'havia... Us en recordeu que la setmana passada us vaig dir que tenia un remanent d'essència de Nadal de l'any passat que em va quedar? Doncs he aprofitat aquelles fruites. Llavors... no li he posat moltes, però bueno, quedarien les fruites per aquí al mig. Li hagués pogut posar una miqueta més. Però, i el sucre, el que he fet és substituir el sucre per el que és el xarop macerat i fermentat, que li ha donat, bueno, li dona un altre aroma diferent. Clar, en tantes espècies és molt guai, a més queda supertendre. Això per berenar amb una xocolata calenta, que per cert, també si feu una xocolata calenta, en comptes de posar-hi sucre, si li poseu el xarop aquest fermentat, que ja té també gustos espècies i això, també us quedarà una xocolata calenta super diferent i molt, molt bona. I això és més o menys unes idees que us dono per poder fer servir aquest fermentat. També ho podeu posar amb un iogurt, amb un porridge pel matí. Bueno, si us acudeixen diferents coses, compartiu aquí a comentaris i així aprenem també una miqueta tots de les receptes que se'ns acudeixen entre tots. Jo aquestes són les que m'ha semblat que podien ser més fàcils de preparar també i més immediates, per no tenir que estar cuinant molt. El pa de pessic, però el pa de pessic és barrejar els ingredients, posar-ho al forn i ja està, o sigui que tampoc no té gaire complicació. I llavors també tenim el que és el cabàs de remolatge, val? Ja el tenim llest, ara ja és qüestió de colar-ho i posar-ho a les ampolles. Val? I ara us aniré dient com el prenc. M'ha caigut algun tros. Traiem els trossets, se m'han colat cap aquí. Vale, aquests bocinets de remolatge que vam tallar i que ha quedat aquí macerat, això no es llença. Estan cruixents, tenen un puntet salat i àcid, i això és ideal, doncs, per una amanida, per posar-ho sobre una crema de verdures. És que m'ha quedat aquí clavat. Val? Llavors, això ara ho posarem a la nevera i el que es fa és es pren un xarrup d'aquests al matí, abans dels menjars. Tampoc no fa falta que siguin dejú, però això és un bon tònic per depurar el fetge, per la sang. O sigui que, bueno, té un gust, ha perdut, o sigui, així com la remolatxa té un gust molt terrós, segueix continuant tenint-lo, però molt més separat, o sigui, molt més ofegat. No es nota tant el gust a terra, té un puntet salat, però no és molt salat, o sigui, està força equilibrat, i té un puntet àcid. Llavors això és acostumar-s'hi, si no us agrada, clar, evidentment això ja va a gustos, però perquè més o menys sapigueu quin gust ha de tenir i com es pren. Llavors això és a la nevera i cada dia doncs un xarrupet d'aquests durant una temporada, fins que s'acabi l'ampolla. Després ja, més endavant ja podem fer una altra tanda. I bàsicament això era més o menys el que ens havia quedat pendent
I el que ja, bueno, no sé si ho heu fet a casa, heu fet algun fermentat. Hola Sílvia, a veure qui ha vingut també l'assumpte, molt bé, perfecte. Vale. Doncs, no sé, animeu-vos, si no us heu fet, doncs animeu-vos a fer, perquè jo crec que us agradaran aquests dos, almenys són molt diferents del que hem fet fins ara hem fet verdures i algun bolet, i això és una cosa diferent, bueno, depèn de cada dia un grupet, i és una aportació que fem interessant al nostre organisme. Val? Bé, fins ara, durant aquestes setmanes he estat, doncs això, ensenyant-vos una miqueta el tema dels fermentats, val? Perquè veiéssiu que és un procés natural. O sigui, bacteris en tenim a tot al voltant nostre, a l'ambient, a la nostra pell, a les mans, a tota la superfície d'allà on estiguem, estem a tot arreu. Llavors, n'hi ha de bons i n'hi ha de dolents, n'hi ha que són beneficiosos però n'hi ha que no. Llavors, la idea de la fermentació és aportar-hi doncs, un ambient propici pels que ens interessen que treballin i es desenvolupin, i que els que no són bons, els patògens, no tinguin opció de creixement, i per això no podem intoxicar-nos, no? És una manera de conservar ancestral tota la vida. S'ha fet de conservar els aliments a través de la fermentació. Quan no hi havia neveres ja es feia així, no és una cosa que s'hagi inventat ara. I a part, doncs, amb el temps i amb els estudis s'ha descobert que és, doncs bé, que nosaltres també tenim una colònia de microorganismes, sobretot a l'intestí. Bueno, el microbiota en tenim a la pell, a la boca, a l'intestí, a la vagina també la tenim les dones, vull dir que hi ha diferents tipus de microbiota, però el microbiota intestinal doncs l'anem perdent amb els anys, llavors l'hem de cuidar. Llavors és curiós perquè en aquest món modern que vivim, en què tenim a l'abast un munt d'aliments de seguida, vull dir que podem anar a comprar a qualsevol botiga, tenim els aliments, no els hem d'anar a caçar, els tenim molt a l'abast, i és en aquests moments on ens donem compte que és quan tenim més problemes digestius, més intoleràncies, i no només és per l'alimentació, sinó per tots els mals hàbits que hem anat acumulant. Llavors és una miqueta fer una mica de retrospectiva de com ha estat l'any. Ara aquests dies és ideal per fer-ho, d'analitzar quin és el nostre estat de la nostra microbiota, perquè clar, nosaltres tenim una relació de simbiosi amb aquesta microbiota intestinal. O sigui, nosaltres, a través del que mengem, la cuidem, perquè aquests bacteris s'alimenten del que nosaltres ingerim, ho fermenten, i llavors ho fan petitonet perquè nosaltres podem assimilar tots els que són els nutrients que necessitem per viure. Llavors, sense aquesta microbiota, sense aquests bacteris, nosaltres no viuríem, i ells tampoc no viurien si nosaltres no mengéssim, no? Llavors és qüestió d'anar-los cuidant una miqueta, i res, i una manera molt fàcil de veure si la nostra microbiota funciona bé és a través de com anem al bany, de com són les nostres femtes. Llavors no és molt normal tenir molta diarrea, o de tant en tant tenir casos de diarrea, ni patir d'estrenyiment. O sigui que quan no hi ha un equilibri és que hi ha una mica de problemes, o d'això que ho hem d'anar mirant. No ho podem deixar perquè és un avís que ens fa el nostre cos que una cosa no funciona, hi ha un desequilibri, llavors hem de regular-ho. Els fermentats són una eina que ens ajuda a equilibrar, perquè quanta més diversitat de fermentats mengem, més diversitat microbiana també tindrem nosaltres. Llavors és molt interessant que variem molt, que no mengem sempre el mateix fermentat. No només el que fem nosaltres a casa, sinó també el que podem comprar, que no estigui pasteuritzat. També hem de menjar molta fibra, perquè la fibra també és interessant, és l'aliment també dels bacteris, sobretot els prebiòtics, la fibra dels prebiòtics, les fruites vermelles, les patates d'amidó resistent, l'arròs també d'amidó resistent. Hi ha una sèrie de fibres que ens ajuden, que a elles els agrada, i és un aliment més perquè
la colònia estigui contenta, no? O sigui que ens hem de cuidar una miqueta mútuament. No només l'alimentació, també us ho dic, el nostre estil de vida, els nostres mals hàbits també ens influeixen, no? I a mi m'agrada molt posar l'exemple de que si el nostre cos fos a l'univers Tolkien, doncs tindríem una sèrie d'anells en els diferents punts del nostre cos, el sistema respiratori, el cor, el fetge, el sistema nerviós, el sistema neurològic. Llavors, tots aquests anells tenen una sèrie de funcions, però n'hi ha un que els governa tots. I aquest és l'anell que tenim en el nostre intestí. La microbiota intestinal és la que regeix totes les parts del nostre cos. Llavors és molt important tenir-la ben equilibrada. És una miqueta com una assegurança a envellir d'una manera saludable, no? I bueno, miqueta en miqueta, si podem anar millorant el nostre estat físic i la nostra comunitat interna, doncs tot això que anirem guanyant i anirem compensant aquesta pèrdua de microbiota que patim al llarg dels anys quan ens anem envellint. Així que res, ara aprofiteu les festes, gaudiu en família de tot el que... perquè aquestes festes són molt intenses en tots els aspectes, tant a nivell emocional com a nivell alimentari. No solem menjar el mateix que mengem durant la resta de l'any i tots aquests canvis els notarem. Llavors és un moment de dir, bueno, gaudim, també és bo que si ens passem, a mi és el que em funciona, si menjo més de lo normal o noto molt d'allò, no sopo, però no sopo, em prenc una infusió o un caldo, una cosa molt lleugera, i deixo descansar també una miqueta l'estómac, perquè així l'ajudo que es pugui netejar de tot el que els estem posant aquests dies, no? Que encara que no vulguem, no és el mateix de cada dia de l'any, val? Llavors, doncs, gaudiu de la companyia, de les festes, de la família, de tot una miqueta, intenteu connectar amb la natura, passegeu pel bosc si teniu opcions o per la platja, sobretot activitats a l'aire lliure una miqueta, que ens toqui el sol, tot i que els fermentats estan plens de B12, sobretot els vegans, intenteu variar també molt la ingesta, i la vitamina D del sol és molt important. Llavors deixem la llum artificial, que normalment a vegades estem dintre d'oficines o de llocs tancats, i gaudim una miqueta de l'exterior, que així també ens ompliem d'energia nosaltres. I res, i ja després de Reis ens tornem a retrobar aquí amb els fermentats, i una miqueta també m'agradarà aprofundir més amb el tema dels hàbits, que no només els alimentaris, sinó els hàbits en general que ens afecten a que la nostra microbiota estigui més bé o menys bé. Doncs res, que passeu molt bones festes, molt bona entrada d'any si no ens parlem, qualsevol cosa em contacteu, i si feu alguna d'aquestes receptes m'ho dieu o compartiu també a baix en els comentaris, i gaudim. I si us ocorreixen noves receptes també compartiu-ho amb tots, i així tots aprenem una miqueta més, val? Doncs res, una abraçada molt forta, i seguim l'any que ve amb més directes i més informació, més receptes i més bombolles. Vinga, una abraçada a tothom, i gràcies per haver vingut, els que heu vingut en directe, i gràcies per el vostre interès en que el veieu en diferit perquè no us podeu connectar. Així que res, una abraçada a tothom. Vinga, ens veiem, adeu.